Benvinguts a la primera tertúlia que fem a Semifusa i avui parlarem de la producció i gravació estudi, aquest desconegut per molt públic, que és com es grava l'estudi i què es fa. I us presento els nostres convidats. Aquí a la meva esquerra tinc el Roger Gascon, des de Santa Perpètua de Mogoda, amb el seu estudi Gate 24, i membre de Lazy Lies, l'Utea de Salom, i Chess, i un munt de grups, tant els que està ell com els que ha editat. Al seu costat tenim el Sergi Toricelli, que ve de Solsona, i amb el seu estudi Little.cat, que també ell és multiinstrumentista i també es dedica al tema de gravació en directe. I després tenim com et diuen, el resident, no? El de Sabadell, una mica auxiliat últimament. Un músic molt important amb el seu grup La Madame, que té l'estudi La Pobla i que està gravant a molts artistes també això. Comencem amb la primera pregunta, si us sembla. És una mica... Què creieu que ha de tenir una bona producció i una bona gravació? Què és el que prioritzeu? Com ho fem això? Anem per ordre? Sí, tu mateix. Home, a veure, per mi una bona producció ha de tenir molts elements, però sobretot un que és més com intangible, que seria que ha de ser creïble. Ha de ser una cosa que dius, vale, això és així, no és fals, és realment el que representa el cantant, l'artista, el grup, i òbviament ha de tenir uns altres factors externs que siguin sonar bé, òbviament, tenir bones cançons, però també s'ha de tenir en compte que sonar bé no vol dir sonar net i pristí, també pot ser una mica més embrutat, és a dir, ha de tenir un objectiu clar i portar-ho tot cap allà, crec jo. I tu, Sergi, què opines? Jo sí, estic d'acord, perquè hi ha molts termes, no, a tenir en compte, però jo crec que el més essencial és les cançons, perquè si tens una bona cançó, fins i tot una bona cançó i mal gravada tècnicament, sempre serà una bona cançó. Jo crec que l'important són les cançons i que la cançó sigui bona i que camini, i és això, jo crec que les cançons és el més essencial. Molt bé. I el mestre Llongue, què opina? Més enllà de les qüestions tècniques, que el món digital ho ha equiparat tot bastant, perquè abans d'un estudi a un altre hi podia haver barbaritats de distància, i canviar les coses estan una mica a prop. Jo crec que la gràcia una mica està en que el productor no es cregui que és el principal de la jugada, que és el protagonista, i que escolti el que diuen els altres, o el que volen, inclús que sigui un grup novell que no hagi gravat mai. Perquè he vist produccions a vegades una mica destrossades, que potser des de fora sonen bé, però que dius, a veure, aquest grup que feien abans d'entrar a l'estudi, i dius, no té res a veure, no han fet el disc del productor. I és una mica això, doncs, que sàpigues treure el bo de la banda o del músic i amagar al màxim possible doncs, els seus defectes. I el productor sempre té aquest avantatge que esteu jugant una mica des de la barrera, no? Que també us permet tenir aquesta imparcialitat, no, del producte i poder aconsellar el músic. Clar, normalment, és que es crea un vincle entre l'artista i una mica de síndrome d'Estocolm a vegades, però que és bo, si no ets un cabronàs, que considerem que tenen fe, llavors vull dir, també és una responsabilitat, perquè saps que tenen fe amb el que dius i aconselles, no? I aquest és un joc molt divertit, és la part divertida de la història aquesta, crec. Molt bé. I a l'estudi, vosaltres què sou partidaris? Perquè suposo que hi ha molts productors que potser donen massa consells, no? I s'acaba desdibuixant el que el músic volia fer, no? I hi ha altres que potser donen un plus, no? I enriqueixen aquest producte. Vosaltres quina manera teniu de treballar quan s'arriba el músic i us presenta la seva proposta? Home, jo tinc una norma molt clara, que és no imposar res. Això és que el dia que em vegi imposant alguna cosa em retiro, perquè per mi és clau. És a dir, jo he estat a l'altra banda gravant amb productors i molesta molt que un productor digui no, has de fer això. Dius, ja, però és que el meu projecte va cap allà, no? Doncs jo no aplicaria el mateix. Això sí, consells que dius, ostres, vols dir que aquesta cançó no és una mica lenta? Vols dir que no posaries allò? Això sí, jo consells donaria o recomanacions o propostes, no? Es pot dir amb la paraula que vulguis, però sobretot mai imposar, i que després sigui la decisió final que la tingui ell, el cantant, l'artista, el grup, que al cap i a la fi és el que surt a la portada el nom, no? Tu surts allà petitó al final, produït per... Però per mi això seria claríssim, suposo que estareu... Sí, jo al meu àmbit també, o sigui, soc com més tècnic, diguéssim, que productor. Llavors ells em diuen, volem fer això, i jo busco com fer que soni com ells volen.
i llavors jo sempre els dic, si voleu, us dono la meva opinió i tal, jo sempre dic que les cançons són els vostres fills i us diré, apunteu-lo en anglès o apunteu-lo en música, però tu decideixes què fas amb el teu fill, no? I jo sempre, pues, és com el que has dit tu, pues jo aconsello, dic, hòstia, mira, què us sembla fer una mica més ràpid? O, no sé, per exemple, la setmana passada estava gravant un tema i vaig dir, ostres, què us sembla retallar aquest tros i això? Oh, és que no sé què, bueno, vam provar-ho, vaig retallar-ho, vaig posar, què tal, i bueno, i vam arribar com un acord, no?, de, jo què sé, jo volia retallar 8 compassos, ells volien ficar els 8, i van dir, ostres, ens agrada, però deixem-ne 4, saps? I és com, vam arribar com un intermig, però vull dir, jo sempre dic, a mi m'és igual no, però les cançons són els vostres fills. Clar, és que en un món perfecte, diguem, una és la feina del tècnic i l'altra del productor. Sempre deia, abans dels temps que corren, que el productor l'únic que fa és seure i fumar. No fumar, només seu. I el tècnic és el que fa les coses. Llavors el productor sí que és el que ha de dir i opinar i tal. En teoria el tècnic, aquest està callat, el tècnic opinant, en principi el productor és nefast. I és això, i quan cometen un error, el que dius tu, no? Intentar-los fer entendre, que a vegades a mi m'ha passat, que dius això és un error i al final ho fan i dius, hòstia, doncs està genial, perquè sorpreses n'hi ha a tot arreu. Però vaja, normalment se suposa que tu detectes abans que ells dius això serà un problema a mesura que hi comencem a treballar. I una cosa que funciona molt és dir, si se posen molt tontos amb que ho volen fer i tu veus que és un error, dic, bueno, doncs fem-ho, però no digueu que ho he produït jo. És un cas extrem. Llavors és quan dic, s'ho repet. I una mica, hi ha un vídeo a internet, no sé si ja té una època, i que sortia una noia que cantava bastant malament, no? I un productor, i a darrere el mànager, no? I el mànager va dir, ves que cantante, i el productor estava suant la negra perquè ja sonés mínimament decent, no? No sé si això és una mica el reflex del productor, però sí que tenia una mica el to humorístic, no? De la feina realment del productor. Molt divertit. Concretament aquest vídeo, jo crec que el que hi havia a taula era com més tècnic que productor. No, el productor seria el que estava dient, va tot bé, jo vull que sigui així, i el tècnic era el que s'ho va i que no deia res, però estava allà, i realment que és una mica fals perquè... Ho està fent en directe. Normalment canta malament i llavors quan ell ja no hi és, ets tu que et dediques a anar-ho arreglant. I evidentment era una paròdia, però era molt divertida. Sí, és molt fidel dins del que cap. És a dir, no passa en temps real, com diuen, això hi ha una feina després que pots estar hores editant, tractant la veu. Però el canvi pot ser, no? Però el resultat és el mateix. I una mica com es treballa un disc, perquè sí que hi ha una època que es deia que l'ideal era fer una maqueta abans d'anar a estudi, després hi havia els consells del tècnic, del productor, i després s'arribava a un acord, com deia ell, i al final hi havia un resultat final. Com treballeu vosaltres o com és la manera de treballar dels músics avui dia? Jo tinc casos molt diversos, perquè tinc molts cantautors, i clar, els cantautors generalment no venen amb maqueta, però venen amb la cançó preparada, amb una estructura, amb un inici, amb un final, amb la lletra. Si ja no tens algun d'aquests elements, llavors és quan es complica una mica més, però sí que és veritat, és important tenir-ho preparat. Llavors, a partir d'aquí, anar construint la cançó, mica en mica, afegint instruments, produint-la, arranjant... Doncs és una de les maneres amb cantautor. I amb grups doncs sí que llavors moltes vegades va bé tenir alguna cosa gravada per veure si els instruments estan al mateix nivell d'objectiu, diríem, no? Si la bateria, el baix estan fent un patró rítmic que encaixa, si les guitarres no es trepitgen o el piano xoca amb tot, no? Això sí que és important tenir-ho gravat. L'estructura també és molt important, perquè si has de començar a fer canvis un cop s'han gravat coses és molt més complex. Es pot fer, però és molt més complex. Clar. I depèn perquè també hi ha molts projectes molt diferents, però moltes vegades els músics venen ja amb una maqueta o alguna gravat, jo què sé, al local d'assaig amb el mòbil, que després quan no toquen no té res a veure, saps? O sigui, de vegades també alguna vegada m'havia trobat amb un grup que van vindre amb una maqueta que està ja com gravat bastant bé, o sigui, s'havien gravat amb el seu home studio, però jo què sé, les guitarres i baix per línia, les bateries artificials, i ja sonava, saps? L'únic que després feien una cosa una mica diferent i llavors t'has d'adaptar. Però si no porten res gravat, doncs sempre és el que fa i fem un moment, 3 minuts el que duri la cançó, i fem una gravació en directe tots alhora, i llavors així ja tenim unes referències, i llavors, clar, també depèn si graves per pistes, si graves en directe és una altra història, perquè de vegades també he gravat, jo que sé, coses més de jazz o que toquen tots alhora i és...
clar, amb el jazz ja no hi ha tanta producció, no? Perquè ells ja es fiquen a la sala, microfoners tot, bueno, fas que soni i ja està, i no calen ni maquetes ni calen res, graven tots alhora, no? Vull dir, cada producció és una cosa diferent, no? No hi ha una manera sola. Sí, amb el jazz diuen que si sents els teus fallos a l'estudi és que fas jazz. Jo també és això que diu ell amb els cantautors, és una manera. Amb les bandes jo sempre em centro molt amb les bases, vull dir que si el bateria i el baix ho fan bé, si tens una bona bateria gravada i un bon baix, el més és ho faig fent polles, perquè les guitarres es produeixen molt de trossets, el que faci falta, els teclats ja no en parlem, a més si ho fas amb MIDI ho pots retocar tot, però diguem les bateries i els baixos han d'estar això, patrons de bombo i baix, sobretot amb el pop i tal, no? I a vegades inclús si és una producció així una mica que és una producció per temps de feina i tal, vaig a la banda al local on assagen i començo a posar alguna cosa en crisi o no, vull dir, per fer-me una idea clara, més que m'ho portin gravat, però si no també, vull dir, la qüestió és haver-los escoltat una mica abans. Si et pretes al rec i no tens idea què van a fer, te la jugues molt. Sí, molt bé. I ara, no, això tot seran flors i violes, i després us volia dir quins són els errors que normalment cometeixen els músics a l'hora de portar un disc preparat d'estudi, perquè sí que és veritat que tenim alguna gent que ens segueix que és músic, no? I pot ser una mica també informatiu, no? Diguéssim, quins són els errors que més veieu vosaltres i que es podien evitar? Jo crec que és una mica el que dèiem abans, no? de tenir les cançons definides, més o menys, que després poden canviar, però almenys tu saber on comences, on acabes, treballar bé, de portar-ho tot ben preparat, és a dir, ja et trobes amb gent que ve a gravar i dius, hòstia, qui venia aquí, quin acord era aquest? Clar, això, a veure, no passa res, ho tornes a fer després i ho trobes, has perdut un temps, però per mi potser el més important és no seguir bé un metrònom. Això, en la majoria de casos gravem amb metrònom, es fa més fàcil tot, sobretot si després han d'anar posant capes, i hi ha gent que li costa seguir-lo. Per tant, jo el que demano normalment és treballar una mica amb metrònom si et costa, perquè a tothom li pot costar, estigues doncs, les 2 setmanes prèvies a la gravació tocant a casa teva amb un metrònom i no el perdis. Que després doncs, sempre pots posar un loop de bateria que és més fàcil de seguir que una claca que va així, però generalment potser jo crec que són un dels errors que més es cometen. Sí, el metrònom és molt típic que hi ha músics que li puguin costar, però bueno, a part d'això, de tenir-ho preparat també, jo m'he trobat casos de que estan tocant i fem una part i jo què sé, hi ha algun error i això, i tornem, i el segon cop ho fan diferent, i dius, ostres, no, és que ara m'ha vingut aquesta idea al cap, o sigui, una mica concretat, també m'hi he trobat de vegades que no concreten i és com, perquè clar, l'estudi, o sigui, ells venen amb una idea, però l'estudi s'inspiren, no? Però en el meu cas m'he trobat que venen noves idees i coses, i llavors, clar, quan estàs gravant i cada cop són coses diferents, saps? Una mica és tenir alguna cosa preparat, però clar, concret, no? Que no diguis, hòstia, sí són aquests acords, però en un moment faig una cosa o en un moment una altra, no? Però bueno, també és una mica el de preparar un metrònom, és bàsicament tenir-ho ben preparat. Una altra cosa també, si vens amb guitarra, que la guitarra estigui afinada, que estigui quintada, que hagin canviat les cordes. Exacte, saps? Que tinguin el material que estigui bé, vull dir, és bàsicament tindre-ho preparat, perquè ja que et gastes uns diners per anar a gravar, ja que t'ho gastes, tingueu preparat perquè surti el millor resultat possible. Jo crec que el pitjor error que pots cometre en un estudi és ensenyar les teves limitacions com a músic, perquè tu pots fer coses molt senzilles i no perquè feis coses senzilles donaràs la sensació d'estar limitat, però al moment en què facis una cosa que allà ja no hi arribes, estàs deixant claríssim fins on arribes, i això pot passar amb músics més o menys experimentats, perquè pot ser molt bo, però si vols gravar una cosa que no et surt és fatal. En canvi, simplement és dir, si el meu límit està aquí, no passis d'aquí, amb una mena de compressor de qualitat, no? I si fas això, pots fer el que vulguis i funciona. Sí, això és una cosa que I clar, com a productor, veure les limitacions dels altres, i la frase d'estudiar a casa, aquestes coses, no vulguis fer aquí el que no et surt a casa. Sí, exacte, això ens hi trobem, crec, molt de gent que vol anar més enllà del que pot fer, perquè, bueno, és a l'estudi, ja m'ho arreglaran,
però fins i tot moltes vegades van tan enllà que la cançó ja no funciona. És un patró de bateria molt complex, però que la cançó no camina. A mi em va passar amb un guitarrista que volia fer una frase que era literalment impossible que la fes perquè no tocava d'aquella manera, i a base d'alquímies, evidentment, li vaig fer la frase. Vam estar 3 quarts d'hora per fer 2 compassos, i quan ho va escoltar va dir és que no sona natural. La natural és que soni malament. No, és clar que no sona natural. Clar, és potser tirant pedres fora, no? Sí, llavors, què passa? Dius, a veure, miracles no. O sí, miracles sí, però depèn de quins miracles no. Com quan anaven a col·le, no? Anàvem a l'examen preparat perquè si no suspenies, no? Sí. Exactament. I una mica com definiríeu el vostre estudi? Quins adjectius li pujaríeu al vostre estudi? En el cas de Git 24? Ostres, ara que m'has enganxat una mica. L'adjectiu d'acollidor, agradable, amb un tio molt maco. Tots podem dir els mateixos adjectius, no? Sona bé, és bonic, no sé. És complicat, Aquesta pregunta no ens l'havies dit abans, per preparar. Però bueno, en el meu cas, jo crec que, aviam, adjectiu, que jo, per exemple, tinc una sala que encara l'estic acabant, estic remodelant, gran i tal, amb una acústica molt viva, i estic treballant sobretot que hi hagi una bona acústica en un espai, i clar, l'acústica en un espai li dona com un caràcter, o sigui, una personalitat, que és el que jo vull intentar donar, no? Que moltes vegades hi ha estudis que tenen una sala petita més morta i tal, i després que li pots donar el color que vulguis, després amb plugins i amb el que vulguis, però jo estic intentant tenir una sala que sigui viva, amb caràcter i que ja soni com així. Potser és el distintiu que podria... Que se m'acut ara, potser quan surti per la porta diré, hòstia, Sergi, hauries d'haver dit una altra cosa, no? Però... Jo ja ho estic pensant, veient el que estàs dient tu, jo hauria canviat la meva resposta. A mi com que m'heu donat temps de tot. El meu estudi és petit, senzillet. Estic a 5 minuts de la platja i a 3 minuts del bosc, i com que està això, en un poble al costat de Torredembarra, i normalment treballo amb gent que anant bé venen d'aquí, si no més lluny, es queden a dormir a casa. Llavors es queden a dormir i mengen de la meva cuina, que és l'estudi és l'excusa, venen per menjar les coses, que és allà on soc un caràcter veritat. Per passar-s'ho bé, no? Molt bé. Jo no tinc cuina, veus? Però també està ben localitzat i també té una sala molt maca, molt ben tractada. Bon equip. Molt bé. I després de l'autobombo, per acabar, alguna anècdota curiosa que us hagi passat a l'estudi? Alguna anècdota que puguem destacar i que sigui explicable, perquè sabem que n'hi ha aquestes secretes que no donem a la llum. Home, mira, n'hi ha d'aquelles que diries són coses que no esperaves, accidents que t'acaben portant la cançó a un altre nivell. I a mi em va passar amb una cançó de Vol Menor, que van gravar fa 5 anys, potser. Vol Menor és un cantautor. Va venir i va gravar la cançó i em va explicar una mica de què anava la cançó i anava de teories de la conspiració. I dic, ostres, començava a dir coses de teories de conspiració. I de cop fa una pausa i diu l'Obama és un rèptil, i hòstia, em vaig partir de riure. Però partir literalment. I llavors, quan li vaig preguntar de què anava, em va explicar teoria i la van gravar. Però aquella la van gravar diferent de les altres, la van gravar en directe, guitarra i veu, sense metrònom, per donar-li molta naturalitat, i estava a la mateixa habitació on estava jo. I clar, llavors comença a tocar la cançó, a gravar, i quan venia la frase d'Obama és un rèptil, ell mateix es va partir de riure, recordant la reacció. Va fer una pausa, va tornar des d'allà, va seguir, i es va quedar així la cançó. Amb el meu riure de fons. I boníssim. I després, quan vaig instrumentar, també vaig posar una guitarra elèctrica, també em vaig posar un micròfon per agafar l'atac de la pua, se'm va caure la pua, dic, se m'ha caigut la pua, i tot això va quedar a la cançó. Se m'ha caigut la pua, també. També el so de la pua, que va clac, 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 se m'ha caigut la pua, i se sent a la cançó, i a la gent aquesta li agrada molt per la... I ara el so de Dylan, que també comença, que es tronxa, després arrenca altra vegada. Disco del 65. Això ho fas expressament i no et surt. No, dius, va, anem a posar... Canta, queda ridícul, sí. I clar, et queda així espontani. Ostres, jo cada vegada que l'escolto encara ric amb l'Obama. No sé si teniu... Jo, hi ha anècdotes, n'hi ha moltes, algunes... ja em deixem pensar. Hi ha, per exemple, una que estàvem gravant, això no era el meu estudi, jo havia treballat en un altre estudi que es diu Casafont Records, i estàvem gravant allà i una xaranga, tots en directe i això, i a l'hora de dinar, o sigui, vam gravar al matí i a l'hora de dinar, portàvem uns tàpers i vam ficar al microones
i no sé com, van posar el microones i va sentir cling, i algú va dir, ostres, sona molt bé, saps? Ho podem gravar? I bueno, vaig haver d'agafar l'87, el noi allà, per sonoritzar el microones, vam sonoritzar el cling, i llavors, o sigui, amb aquesta idea, després van vindre com idees sobre el tema, i llavors, bueno, el tema començava que sentia com un soroll del microones, saps? Que dius, què és això? I llavors començava el tema, o sigui, el soroll aquest del microones vam fer com un... O sigui, vaig fer com un efecte, saps? I llavors començava el tema, i quan acabava el tema sentia cling, saps? I era com una broma del microones. I d'aquestes també una vegada a l'estudi vam gravar un 2 cavalls, un Citroën 2 cavalls al motor, perquè, no sé, sí, és que les històries aquestes... Ara que n'he dit una me'n venen moltes, però sí, ja està, tampoc no ens passarem tota l'hora explicant anècdotes. Vaig començar, ara no és una anècdota meva com a tècnic, sinó com a músic. La primera producció que vam fer, totes les produccions que vam fer amb la Madame van ser produïdes pel Marc Grau, si el coneixeu. Sí. I una de les coses que vam fer amb ell va ser gravar una màquina d'escriure, li encantaven aquestes parides. Però el Marc tenia frases precioses i boníssimes i de les que jo vaig aprendre moltíssim. I en concret un dia el bateria, estàvem gravant el segon disc i a l'Eliseu el bateria li pregunta, escolta Marc, diu, puc fer tal cosa? Diu, és que jo ho vaig fer en l'altre disc com una cançó. Li diu que si ho pots fer, diu, copiar-se uno mismo se llama estilo. Em va agradar molt aquesta frase. Que bo. Doncs molt bé, moltes gràcies per haver vingut des de Santa Perpètua, des de Solsona i des del mateix Sabadell. I moltes gràcies per donar a conèixer tota aquesta feina de gravació, a vegades poc coneguda, no? I esperem que el públic hagueu gaudit d'aquesta tertúlia. I ens veiem properament amb més contingut.